Mentre feien camí cap a Jerusalem, un mestre de la llei va fer aquesta pregunta a Jesús per posar-lo a prova. Mestre, què haig de fer per a posseir la vida eterna? Què hi ha escrit en la llei? Què hi llegeixes? Estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb totes les forces i amb tot el pensament. I estima els altres com a tu mateix. Has respost bé. Fes això i viuràs. I qui són els altres que haig d'estimar? Un home baixava de Jerusalem a Jericó i va caure en mans d'uns bandolers que el despullaren, l'apallissaren i se n'anaren deixant-lo mig mort. Casualment baixava per aquell camí un sacerdot. Quan el veié, passà de llarg per l'altra banda. Igualment, un levita arribà en aquell indret, veié l'home i passà de llarg per l'altra banda. Però un samarità, que anava de viatge, va arribar prop d'ell. El veié i se'n compadí. S'hi acostà, li amorosí les ferides amb oli i vi i les hi embenà. Després, el pujà a la seva pròpia cavalcadura, el dugué a l'hostal i se'n va ocupar. L'endemà va treure's 2 denaris i els va donar a l'hostaler dient-li: ocupa't d'ell, i quan jo torni a passar et pagaré les despeses que facis de més. Quin d'aquests 3 et sembla que es va comportar com a proïsme de l'home que va caure en mans dels bandolers? El qui el va tractar amb amor. Ves i tu fes igual.